Bona tarda, benvingudes i benvinguts a la taula rodona Negar fins a l'últim segon. Defenses psíquiques i crisi climàtica a través de l'anàlisi psicològic de la pel·lícula Don't Look Up, organitzada pel grup de treball Psicoanàlisi, Cultura i Societat de la secció de Psicologia Clínica de la Salut i la Psicoteràpia del COP. Abans de començar, us informem que l'activitat tindrà una durada de 2 hores, amb una primera part de ponència i un espai final destinat al torn de preguntes. Per participar al torn de preguntes, els assistents presencials haureu d'utilitzar el micròfon de mà perquè els assistents virtuals us puguin sentir. I els assistents online us podreu enviar les preguntes a través del Zoom i activar-vos la càmera i el micròfon per participar. La sessió serà impartida per la Susana Tres, el Daniel Turón, en Josep Maria Panés i la Rocío Álvarez Reina, que és psicòloga i psicoanalista, amb màster general sanitari. Treballa en consulta privada amb adults i coordina un espai d'acompanyament als psicòlegs de PSIMA. També forma part de 2 grups de treball de psicoanàlisi del COP. Us informem que la sessió d'avui sí serà gravada, excepte el torn de preguntes, i que l'organitzador prohibeix el registre audiovisual i la posterior difusió o exhibició de l'imatge. Així doncs, iniciem la sessió. Rocío, et cedeixo la paraula. Moltes gràcies. Buena tarde. Voy a presentar a mis compañeros. Josep María Panés es psicóleg clínic y psicoanalista, miembro de la Escuela Lacaniana de Psicoanálisis. Desde el 2008 s'interessa per l'emergència ecològica i en particular pel canvi climàtic, des de la perspectiva de la psicoanàlisi. Ha escrit articles i ha participat en diverses activitats sobre aquesta temàtica, jornades, podcasts, entrevistas. Es coautor de Aforismos Lacanianos, una introducción al psicoanálisis, NET 2022, Política y psicoanálisis, Credos 2024, y es autor de La locura del progreso, un psicoanalista escribe sobre el cambio climático, Choroy Edicions 2025. Susana Tres és psicòloga sanitària i psicoterapeuta d'infants, adolescents i adults. És membre del Consell Directiu de l'Associació Catalana de Psicoteràpia Psicoanalítica. A més dels seus compromisos amb la clínica, fa uns anys s'interessa per la psicologia climàtica. És membre del Climate Psychology Alliance del Regne Unit. Ha escrit diversos articles i impulsa iniciatives com els Cafès del Clima, Cercle d'Escolta. També coordina el grup de treball Psicoanàlisi i Cultura i Societat del COP. Daniel Turón és llicenciat en Psicologia, màster oficial de Drets Humans i Ciutadania de la UE, especialització en pensament ecològic, terapeuta humanista, professor de la UOC durant 12 anys en un màster de gestió de conflictes, docent sobre gestió de la ecoansietat i psicologia climàtica en 2 postgraus a la UB, 4 anys, i a la UDG, 3 anys. Actualment és docent en un curs d'arte-teràpia basat en la natura, Institut Poiesis. Ha participat en la publicació d'un article científic sobre ecoansietat d'un congrés del Col·legi Oficial de Metges de Barcelona. És facilitador de treball que reconnecta. Ha dirigit 8 retirs intensius i una 50ava, que ja en català no lo sé decir, de petits tallers sobre la gestió de l'ecoansietat en aules ambientals, centres artístics, MACBA, La Virreina, instituts de secundària, universitats, ecoviles. Ha autopublicat un llibre, Psicologia ecològica, ecoansietat i solastàlgia, semillas ecoterapéuticas. Quienes investigamos y abordamos la psicoterapia, la clínica, orientados por la enseñanza de Lacan, tenemos muy claro que hubo en él un esfuerzo decidido por situar al psicoanálisis fuera del campo de la ciencia. Sí tomar de ella su rigurosidad en la investigación, pero no su estatuto. El psicoanálisis no puede ser una ciencia en tanto trabaja con aquello que ésta deja por fuera, y sus razones tiene, no puede ocuparse de todo. Podríamos decir que lo importante para un psicoanalista se encuentra en los extremos de la campana de Gauss, o mejor aún, en lo que queda por fuera de ella. Un psicoanalista en el marco de una cura opera aislando esa singularidad subjetiva imposible de universalizar. Evidentemente un trabajo inútil para la ciencia, pero el psicoanálisis
Desde sus inicios, le interesó precisamente lo que otras disciplinas descartan: los residuos, los restos. Es nuestra quimera en todas las acepciones de la palabra. En este sentido, Lacan resalta un rasgo de la ciencia ficción. A diferencia de la ciencia, se atreve a ir más allá, a decir algo allí donde resulta imposible decir algo. Y entiendo que Lacan lo destaca porque es un rasgo que comparte con el psicoanálisis. Desde Freud hasta hoy, la apuesta es por ir más allá de lo imposible de decir. Podría pensarse lo siguiente: frente a la castración, como ocurre en la película, la catástrofe inminente, la desaparición y la muerte, frente a esto, los sujetos humanos responden de maneras absolutamente singulares. Allí radica lo interesante de la ciencia ficción. Nos muestra cómo podrían responder otros, que no son como yo, ante un ataque zombie o frente al fin del mundo. Las religiones también han elaborado sus versiones sobre estos temas, pero en lo que respecta al tratamiento del dolor humano, me inclino por la respuesta que ofrece el psicoanálisis. Los tratamientos son uno a uno. Y si se trata de investigar los efectos de distintos acontecimientos en la vida humana, el psicoanálisis también tiene mucho que decir, como lo demuestra el trabajo que han llevado adelante Susana, Josep María y Daniel. Le cedo entonces la palabra a Susana. Moltes gràcies, Rocío. Moltes gràcies als meus companys que m'acompanyen, a tots els que esteu aquí, que heu vingut i els que us heu connectat, esteu connectats online. També gràcies al COP per acollir-nos en aquest espai i facilitar-nos tota la infraestructura. Introduiré alguns conceptes que han desenvolupat psicòlegs i psicoanalistes en les últimes dècades per entendre la dinàmica psicosocial i la crisi climàtica i ecològica i trobar sortides més justes a aquest desastre de dimensions planetàries. Us comparteixo una presentació. Ho relacionaré amb situacions de la pel·lícula que ens fa de mirall del que està passant. El món s'escalfa amb conseqüències devastadores i no s'està fent prou per frenar-ho. Veig que no es veu, bueno, no sé si es veu massa. Sí. Primerament, veiem com els governants no estan disposats a escoltar els científics, no volen sentir una veritat difícil i, per tant, no encaren l'amenaça que va creixent fins a destruir la vida a la Terra. La veritat difícil dels nostres temps, l'escalfament global causat per l'activitat humana, qüestiona el model capitalista extractivista basat en el creixement il·limitat i l'ús dels combustibles fòssils. El paper dels mitjans de comunicació i les xarxes socials és el de mantenir l'estatus quo alineats amb el poder i al servei del sistema que s'esforça per mantenir l'individu lliure de conflictes mitjançant el consum, l'entreteniment superficial i els psicofàrmacs. Són les notícies RIP, descansa en pau, que distreuen, confonen i manipulen el públic. Actualment som testimonis d'aquest mateix despreci per la veritat, per la vida, amb les retallades en ciència dels governs autoritaris, la repressió dels grups ecologistes i moltes altres situacions esgarrifoses com les guerres i els genocidis. A la pràctica clínica ens trobem com ens arriben malestars que s'han patologitzat però que tenen origen en la desigualtat i la injustícia social. I ho hem de poder identificar i hem de poder ajudar els individus a empoderar-se davant aquestes situacions injustes. Els tecnòcrates a la pel·lícula proposen solucions màgiques i no contrastades
una tecnologia salvadora, com a estratègia perversa al servei del poder i dels diners. Impera el pensament màgic i omnipotent en contraposició del pensament crític. S'alimenta la fantasia de control i s'evita enfrontar el dol i la culpa. Paral·lelament, a nivell psicològic, tenim el que la psicoanalista Sally Weinroth anomena excepcionalisme, un marc mental neoliberal en el que els individus sentim que el canvi climàtic no va amb nosaltres. Ens percebem com a éssers idealitzats amb el dret a seguir consumint i explotant els recursos del planeta. Som excepcions a la resta, ja sigui perquè vivim al nord global versus al sud, perquè som homes versus dones, perquè tenim la pell blanca versus fosca. Donna Orange, psicoanalista americana, explica que aquest marc mental de l'excepcionalisme té arrels a la història marcada pel colonialisme, per l'esclavatge i el patriarcat. En definitiva, hem interioritzat que és natural explotar a l'altre més vulnerable. Relacionat amb la omnipotència i l'excepcionalisme, Weinroth explica que s'està imposant la cultura de la no cura, on es normalitza la indiferència, la desconnexió i la negació de la responsabilitat cap a l'altre i cap al món natural. Aquesta cultura afavoreix la il·lusió d'una llibertat individual sense límits i tendeix a ocultar la interdependència i la vulnerabilitat compartida. En contrast, ella defensa la necessitat de fomentar la cultura de la cura, que inclogui l'atenció a la fragilitat, a la capacitat d'assumir vincles i d'assumir límits i responsabilitats i la reconstrucció de vincles. La pel·lícula il·lustra clarament aquesta cultura de la no cura, governants corruptes i cínics, amb tot el soroll de les xarxes socials, que provoca una sensació d'abandonament, una angoixa col·lectiva que va creixent i causa una regressió social, violència, polarització. Per altra banda, també a la pel·lícula es reflexa la cultura de la cura. Veiem també adults responsables que es preocupen i es fan càrrec. Veiem com s'organitzen col·lectivament i formen el moviment Look Up per poder lluitar contra el moviment Don't Look Up. La bombolla climàtica és una dissociació social sostinguda per la cultura de la no cura i els interessos econòmics. Sabem, en teoria, que l'escalfament global causa el canvi climàtic, però vivim com si això no fos real. I és quan hi ha evidències innegables, com els rècords de calor, les sequeres, les danes, que aquesta bombolla esclata. Contra més temps es manté la bombolla, contra més dissociació, més dur és després afrontar aquesta veritat i realitat. Hi ha uns que afronten aquesta realitat sentint culpa, sentint vergonya, sentint por, ràbia i trobant alleujament a través dels vincles i acceptant aquesta veritat. Altres reaccionen amb deliris, amb conspiracions, amb violència, girs autoritaris i les xarxes socials, expandint notícies falses, amplifiquen la confusió, dificultant el pensament crític. Els científics estan impactats, angoixats, no només per la terrible veritat, sinó també per les respostes que reben. Parlem d'ansietats d'extinció, també les anomenem ansietats climàtiques, que tenen un efecte traumatitzant si s'experimenten en soledat. El trauma psíquic
porta a la desregulació emocional, a la dissociació, a la desconnexió o a l'apatia. Totes aquestes són respostes normals quan ens sentim sobrepassats per emocions molt intenses. El Dr. Mindy, al llarg de la pel·lícula, es va poder dissociar per mantenir-se en el sistema i poder lluitar. Veiem com en certs moments el Dr. Mindy queda atrapat pel sistema. L'estudiant Diviaski, tot i que intenta dissociar-se, les emocions l'envaeixen, es desregula i queda fora. En els dos casos pateixen atacs a la seva integritat, el Dr. Mindy se l'instrumentalitza i a l'estudiant Diviaski se la patologitza i se la margina. Tot i que no se'n parla, una part molt significativa de la població, sobretot de joves, actualment viu afectada per l'angoixa climàtica. Segons un estudi internacional que es va fer el 2021, el 84% dels joves entre 16 i 24 anys declaren sentir-se preocupats o molt preocupats pel canvi climàtic. Aquesta dada confirma que l'angoixa existeix malgrat el silenci social. Ens cal trencar aquest silenci i establir més converses sobre aquest tema. Preguntar i escoltar les persones que ens envolten què pensen en relació amb el canvi climàtic, què pensen, què senten. Hi ha iniciatives que s'estan organitzant internacionalment que tenen aquest objectiu, com per exemple els cafès del clima, cercles d'escolta, que són espais facilitats on un grup de gent es reuneix en un entorn segur i lliure de judicis per poder compartir la seva vivència subjectiva en relació al canvi climàtic. Al final de la pel·lícula hi ha moments d'acceptació i transcendència, es reconeix el dol, la pèrdua, la mort, apareix l'agraïment per la vida, la cura dels altres, afrontar de forma saludable, afrontar un final de forma saludable implica deixar enrere fantasies omnipotents de control i establir vincles genuïns. Si això no es pot fer, s'enfronta al final des de l'alienació, la soledat o la desesperació. La pel·lícula s'acaba de forma dramàtica. Tot intentar-ho, la humanitat no se'n surt. És una crítica del món actual que ens ha d'ajudar a obrir els ulls i mirar cap amunt, perquè l'espècie humana ha resistit i persistit durant milers d'anys gràcies a la col·laboració. Tenim la capacitat d'unir-nos i fer-nos més forts, també de forçar canvis positius. I això és el que avui aquí ens aplega, parlar d'un tema que ens preocupa i buscar maneres per afrontar-lo i que ens en puguem sortir d'una manera, sobretot no de qualsevol manera, sinó d'una manera que pugui ser justa per tothom, ja sigui humans o no humans. Gràcies. Daniel. Val. Hi ha una frase de John Macy que m'agrada molt, que és la realitat psicològica fonamental del nostre temps és entendre la possibilitat de l'extinció de la civilització humana, com a realitat fonamental psicològica. I per què no s'està entenent? Per què no s'està tota la sociologia, psicologia, filosofia està treballant en aquest tema? No està passant i per què, no? Bé, alguns autors, per exemple, Gilbert, ens diu que el cervell està dissenyat per amenaces que són immediates, visibles, personals i emergència. I clar, el canvi climàtic és lent, abstracte i global. Tenim una altra psicòloga, la Eke Weber, que és la primera dona psicòloga a l'IPCC, al Panell Internacional de Canvi Climàtic, i ens parla d'aquesta paradoxa conductual
entre els riscos futurs i els beneficis immediats. Llavors, hi ha aquí una ambivalència entre el que veiem com a risc més endavant i els beneficis que volem tenir en el moment, no? I en aquesta societat, diguem que el que busca és l'immediatesa, doncs aquesta paradoxa es veu molt present. La pel·lícula gira al voltant d'un terme que és realment el terme simbòlic de la pel·lícula, que es veu al nom de la productora, que és una cosa molt curiós, perquè el nom de la productora de la pel·lícula és hiperobjecte. Què vol dir hiperobjecte? Hiperobjecte, a part d'un concepte matemàtic, que vol dir que és un objecte de 4 dimensions, en aquest cas el temps, no? Hiperobjecte és el que entendríem com a procés. Joanna Macy, per exemple, en Ecologia Profunda es parla, hauríem de veure més la realitat com a processos, com a cicles, que com a coses estàtiques i objectes, no? I entendre aquests processos i cicles ens ajudaria a entendre, clar, el canvi climàtic no podem dir està passant, no podem dir passa ara, o sigui, és un procés, és una cosa que està passant i no és que comenci quan va començar, doncs és un procés, no? Per això és tan complex de captar intel·lectualment i emocionalment, no? En aquest sentit, la idea del temps és molt important i a l'ecologia profunda parlem del temps profund. El temps profund és entendre, integrar, aprendre profundament el fet dels nostres ancestres, els milions i milions d'éssers que han viscut en l'evolució perquè nosaltres estiguem aquí. O sigui, humans i més que humans, no? Si posem la vida a la Terra 3,5 mil milions d'anys, aquesta és tota la vida, la vida humana és la punteta de la ungla i la que estem liant en aquest petit temps, no? Llavors, entendre això i entendre també aquest temps cap endavant. O sigui, què seria el llegat? Hi ha un llibre que recomano molt, El buen antepasado, de Roman Ecnaric. De fet, tinc al canal de YouTube vam fer un club de lectura, el vam parlar, no? El vam analitzar i podeu profunditzar-ho, però és aquesta idea del buen antepasado que ens ajuda a tenir una mentalitat de prospectiva. Ell parla, per exemple, de la nube d'azúcar versus la mentalitat bellota o catedral. La nube d'azúcar és aquest experiment de psicologia on posaven un dolç i si no l'agafaves i et contenies, en tenies un altre, no? La capacitat de la intel·ligència emocional d'esperar, no? I de contenir-te. I això, veiem que en la nostra societat això no passa gaire, en aquest, diguem, hedonisme depressiu en el que viu la nostra societat, no? On l'hedonisme intenta compensar la depressió i la depressió no es compensa comprant, no? I consumint. Llavors, aquesta idea de ser capaços de mirar en perspectiva, no? I el bon antepassador ens ajuda a llegat, a entendre quin és el que volem deixar a les 7 següents generacions. Hi ha un documental que es deia 10.000 milions, que feia també un paral·lelisme molt curiós, que deia, si veiéssim un asteroide caure, això és abans de la pel·lícula, doncs seria molt més evident i ens posaríem a treballar per això, no? Però veiem que la pel·lícula ha jugat amb aquest tema i fins i tot ni tan sols a l'asteroide, no? Que seria com més evident. Però per què no ho veiem? Hi ha un autor Shinaya, que ens diu és que, igual que Trump, nosaltres ens posem un mur intern per no sentir, per no empatitzar, i tenim un mur davant de la realitat que està passant, no? Weintraub, pronunciava d'una altra manera i ara no me'n recordo quin és el correcte. A mi m'ha quedat el nom Weintraub, segurament no és el correcte, però Weintraub planteja 3 tipus de negacionismes. Un és la negació emocional davant del cicle del dol. Sabem d'Elisabeth Kubler-Ross, hi ha les etapes del dol, i la primera és la negació, que té a veure amb la por, sobretot, i no assumir la realitat. Però després hi ha un altre tipus de negacionisme, que és el negacionisme ideològic, que ja des dels anys 80 les empreses han treballat posant molts diners per crear aquest tipus d'ideologia que fins i tot ara hi ha líders polítics que l'assumeixen, no? Però després hi ha fins i tot un tercer, que no es treballa tant o no és tan evident, que és el rebuig, el repudio, que té a veure amb la culpa i la vergonya. O sigui, imaginem algú que treballa en una empresa d'aviació o en una empresa càrnica, clar, té interessos allà i llavors no voldrà mirar aquest tema perquè li tocarà la butxaca, no? Però això també, a petita escala, ens pot passar a tots nosaltres que tinguem aquest tipus de rebuig a mirar perquè no volem reduir el nostre consum en certes àrees. Llavors, és interessant tenir present aquests 3 tipus de negacionisme.
un altre autor, Davenport, ens parla de 3 reaccions davant l'ansietat i davant el que succeeix. Bueno, les 3 reaccions típiques, la lluita, la fugida i la paràlisi. Ell explica la lluita com aquesta imatge del científic, del Mindy a l'internet, discutint sense sortir de l'ordinador. Bueno, és com una espècie d'obsessió allà i li ve la dona i li diu anem a fer un passeig, a sortir, i ell no, ell està allà amb el bé que li aniria, diguem, cuidar-se i sortir d'aquest espai també. No? Hi ha com una lluita que també pot ser dolenta, no? Pot ser, i hem de buscar altres espais i sortir d'això. No? Però clar, després estaria la fugida. La fugida és aquesta il·lusió optimista del que seria el teu tecnooptimisme, de creure que tot pot seguir igual. Eixinay ens parla del deliri de continuïtat. Abans es deia que hi havia el deliri de la fi del món, no? Els mil·lenaristes i tal, però ara paradoxalment és al revés, el qui no veu la realitat és el deliri de creure, com diu la frase, que només un boig, perdó, i un economista pot pensar que podem créixer infinitament en un planeta finit, no? Llavors és aquest deliri de que tot pot continuar igual, no? I finalment hi ha la tercera, que seria la paràlisi, que és l'anestèsia, no? Que tu ens vas fer veure una cosa molt interessant d'un personatge que representa l'anestèsia a la pel·li, no? Ja ho comentarem després, ara m'he recordat. Després, el George Marshall senyala diferents mecanismes de defensa, així molt concrets. Ens diu quins mecanismes des de la psicologia tenim i com els apliquem al canvi climàtic. La racionalització. Doncs racionalitzem per no canviar. Bueno, és que és massa car aquests productes, és que si tots ho fessin, però jo també ho faria, però com que no ho fa tothom, racionalitzem per no fer. Després la negació, no? Bueno, a la pel·lícula veiem la frase de cop quan es diu «esto no puede estar pasando», no? Els dos científics de cop després ho accepten, però al principi hi ha una negació. Bueno, sempre ha sigut així, no? No hi ha canvi climàtic. Bueno, la projecció. Bueno, la projecció és culpar, treure's la responsabilitat i culpar a l'elit, no? Que vale, sí, hi ha un problema estructural, vale, però clar, qui compra les empreses, no? Hi ha una part també de responsabilitat individual, si no les empreses no funcionarien si no hi hagués el consumidor individual. Llavors, sí que s'ha de assumir la pròpia responsabilitat. I bueno, ja és el colmo quan es culpa els ecologistes dels incendis o d'altres coses, no? Que ja és... Llavors, el desplaçament, portar l'ansietat cap a altres àmbits que no tenen res a veure. Per exemple, els més vulnerables, no? La gent racialitzada, llavors ja veiem aquest increment de l'odi, no? Segurament una ansietat de tot el que està passant es canalitza cap allà, no? La intel·lectualització seria entendre el que està passant però sense emoció. En els tallers que fem de Joanna Macy i del treball que reconnecta, el que intentem és això, commoure'ns, que no sigui només una racionalització del que passa, sinó realment que puguem sentir el que ens està passant davant d'això. El reduccionisme, jo ja reciclo, ja està. Reduir el problema a la mínima expressió. Jo amb reciclar ja faig un greenwashing personal. I després, finalment, una adaptació, que seria una adaptació patològica, una desadaptació que al final jo li dic resignació, que seria com... S'ha de diferenciar entre la resignació de dir, bueno, no fem res perquè és molt difícil o no es pot fer res, o l'acceptació de dir, bueno, estem fent tot el que podem, com l'àgape, que veiem al final de la pel·lícula, que tots es reuneixen acceptant el dol, i mentre l'altra gent està boja perquè no han assumit el que passava. Llavors, es diferenciar l'acceptació de la resignació. Aquests mecanismes, Joanna Macy els posa en paraules, diguem, que podem introjectar en frases que són com més quotidianes. Les comentaré també. No crec que sigui perillós, seria això com reduccionisme. No és el meu paper, seria com projectar. No vull destacar. A la pel·li, per exemple, surt quan estan en el telediari que diu, bueno, podemos decirnos las cosas, no todo tiene que ser bonito. O sigui, poder també expressar les coses que ens inquieten, trencar aquest silenci social. Aquesta informació és una amenaça pels meus interessos, el que dèiem del rebuig, d'aquest tipus de negació. És massa pertorbador, quan no s'assimila el dol, podem sentir que això és massa pertorbador. Hi ha gent, és que jo no vull mirar perquè em pertorba massa o em sento paralitzat quan veig això. Clar, em sento paralitzat, el fet de fer el dol s'ha de fer sobretot un no pot viure el dol individualment, per això també fer
els cafès del clima, heu fet altres experiències que puguin compartir, no? Tot el tema del dol en no viure el dol individualment, no? I, bueno, l'últim seria també això, no té sentit fer res, bueno, seria aquesta, diguem, com ja resignació, no? Weintraub ens diu, quan més s'evita sistemàticament la realitat a través de fer-la insignificant o distorsionar-la, més ansietat s'acumula inconscientment i major és la necessitat de defenses amb més desautorització. El que seria el sesgo cognitiu, que un ja quan ha pres una postura i diu no, això no és veritat, o això no vull saber, ja argumenta amb més força contra això, no? Llavors, tindríem abans us parlava de l'ambivalència, d'aquesta paradoxa conductual entre els beneficis immediats i els riscos futurs. Hi ha una autora, Leserman, que parla de les 3 A's, que és molt interessant. La primera és l'ansietat, el que hem de gestionar, i la segona és l'ambivalència. L'ambivalència significa tots els actes quotidians que hem de prendre decisions cap a l'eros o cap al tànatos, cap a un eros que preservi l'espècie o cap a un tànatos que simplement ens porti plaer a nosaltres. Llavors, en aquesta ambivalència, tots tenim constantment que prendre decisions de consum, prendre decisions que ens tenen en aquesta ambivalència. A mi a vegades em passa que m'oblido la botella d'aigua a l'estiu i m'he de comprar una botella d'aigua per ahí, no? Llavors em passa aquesta ambivalència. Bueno, l'he de comprar un dia, però he de veure com em sento amb això també, no? Amb aquestes ambivalències constants. I finalment l'acció, no? Aquestes serien les 3 A's que ens podrien ajudar a reflexionar. Finalment, acabar amb els moments a Attenborough, els moments de biofília que es veuen a la pel·lícula, que són molt macos, que són els moments on surten les balenes, surten altres espècies, les abelles, aquests moments que ens ajuden a sortir de l'antropocentrisme i a veure que això no és només un problema que ens afecta als humans, sinó que tota la xarxa de la vida. Aquesta xarxa de la vida, hi ha 2 tipus de trauma ecològic. A mi m'agrada parlar de trauma ecològic, potser més que d'ansietat. Un és, Glenn Eading parla del trauma original, que és el trauma de separació. És el trauma en què a vegades en psicologia es treballen les relacions disfuncionals, l'abandó, tot el que és les relacions que s'han produït trauma, no? Però el trauma original és aquesta separació amb la natura, directament, que això ens porta al que Richard Lowe parla del trastorn de dèficit de natura, quan sabem que la natura ens porta molts beneficis tant a nivell físic com a nivell de salut mental, el reconnectar amb aquesta natura. I l'altre trauma ecològic és el trauma de la destrucció, el terratrauma, com diu Albert, el veure com s'està perdent, connectat amb la solestàlgia, tot el que estem veient. Llavors, distingir aquestes 2 formes de trauma ecològic i, finalment, veure el moment aquest amb una mica d'esperança, de quan, clar, el moment en què veuen el meteorit, y es como, esto asusta un poco, exacto, es aterrador y precioso al mismo tiempo, no? Per què? Perquè és el moment, ara veiem les danes, veiem els incendis, però una part dels ecologistes que portem molts anys diem, a veure si ara la gent comença a veure-ho també, i a donar-se compte, Igual que hem estat 2 anys en xoc per el que ha passat a Orient Mitjà, per el que està passant a Orient Mitjà, i avui és un dia significatiu també, i de cop la gent ha despertat un entusiasme i es pugui arreglar o no, tothom està en això, s'ha trencat el silenci social. Si passés el mateix amb el tema ecològic, amb l'emergència ecològica, aquesta és també una esperança, veure que si ha passat amb el tema d'Orient Mitjà, podria passar també i trencar aquest silenci social i que tothom estigués enfocat en això. Vale, gracias. Muchas gracias, Daniel. Josep María. Gracias, Rocío. Buenas tardes, bona tarda. Bé, els meus companys han aportat moltes coses interessants i pertinents amb aquest tema en base a la referència que ens dona la pel·lícula, el film. Jo comentaré, per començar, una anècdota. Vaig voler tornar a veure la pel·lícula per tenir-la present de cara a
amb aquesta trobada, i buscant-la per una plataforma, no sé si Netflix o Prime Video, no sé quina, em vaig trobar un documental que pel títol ja suggeria que era un documental explícitament negacionista, no? Bueno, ho vaig començar a mirar per curiositat i em semblava una cosa antiga, no? Tant per l'estètica, la manera presentaven, entrevistaven a científics, persones amb certa formació científica, en diferents àmbits, però sense cap trajectòria dins de l'àmbit de l'estudi del canvi climàtic, però tot, la manera de presentar els temes, però al mateix temps veia que anaven incorporant imatges cada vegada més recents, no? De l'Al Gore, de la Greta Thunberg, i finalment d'aquesta protesta que hi va haver davant del Congrés dels Diputats, que va generar que el Juan Bordera també hi era, el Reichmann i molts altres estiguin imputats i pendents de judici per una protesta absolutament pacífica. No? Però això era de fa 2 anys, 3 anys. Aleshores, bueno, vaig adonar que, malgrat algo que semblava molt anacrònic en la manera de la presentació, no? Era una edició, una versió molt actual dels arguments del negacionisme que venim escoltant des de fa 50 anys. No? Vaig estirar una mica dels fils per internet i vaig veure que la productora d'aquest documental, del qual no aconsegueixo recordar el nom, i he estat avui remenant una mica plataformes per poder dir, però no me'n vull recordar. D'alguna manera no me'n vull recordar. Si busquen per internet, ho va produir una entitat que es diu Fundación Juan de Mariana. No de Mairena, Juan de Mariana, que, tirant del fil d'internet, resulta que està connectat amb els think tanks neoliberals que tenen xarxes i connexions a Europa, Estats Units, etc., i que estan fortament finançats. Aquest documental no estava fet en pocs mitjans, tot el contrari. Estan fortament finançats per, bueno, els que tenen motius per seguir dedicant molts diners a contradir els arguments dels preocupats pel canvi climàtic. No? Crida l'atenció aquest argument que citaves, Daniel, d'un expert que des de la perspectiva evolutiva diu bueno, un problema amb els éssers humans és que si no està trucant la mort a la porta, si no és algo imminent, si no veiem que el guany compensa les dificultats, els perills, no ho fem. Perquè estem encara amb el cervell d'Australopithecus. Bueno, em sembla que algú va mencionar, no sé si amb la taula rodona que va estar aquí al Turiel també, i em va agradar una resposta que algú va dir, dient, bueno, si fos així, els éssers humans no farien hipoteques a 30 anys. No dedicarien 25-28 anys de la seva vida a formar-se pensant després treballaré i faré una feina que m'agrada, no? La gent no acceptaria anar a lluitar en un país llunyà per uns ideals que des de luego no es concreten amb una amenaça immediata de la que tinguis que... No sé, em sembla que és una de les moltes maneres de vegades de voler reduir o pel cantó del darwinisme social o pel cantó de pensar com algo natural, coses que en l'àmbit humà estan desnaturalitzades. No les podem pensar per fora de l'àmbit de la cultura, de les significacions. Aleshores, feia referència a aquesta qüestió, no? D'aquest negacionisme ferotge que des dels anys, almenys des dels anys 60, ve finançant campanyes de desprestigi, finançant per una banda a científics que es prestaven a callar o a dir mentires, o a després de fer un informe per la Shell, per l'Aramco, dient això de cremar combustibles fòssils, ara potser no, però d'aquí 20, 30, 40 anys tindrà conseqüències molt greus. Bueno, li fem un xec i vostè guarda l'informe al calaix. Això va passar durant dècades. Sabem, no?, dels testimonis que han anat a declarar davant com es diu, la Càmera de Representants dels Estats Units, ja des dels anys 70, científics d'alt nivell, el Hansen, altres, no se'ls va fer cap cas, no se'ls ha fet cap cas mai, perquè la força dels lobbies és verdaderament molt gran. Però
a mi em preocupa sempre, quan parlo d'aquestes coses, no reduir-ho a una cosa una mica maniquea, no quedar-nos amb un esquema d'una visió política simplista. No? La visió política pot ser molt subtil, però pot reduir-se a una qüestió massa maniquea de bons i dolents. No? Els conspiradors del negacionisme, el Bordera, pobre, a vegades diu el negocionismo, no? En el sentit aquest de que si les teves opinions estan condicionades per la teva butxaca, segurament manarà la teva butxaca. No? La força que tenen per fer callar, no? I a vegades fer callar, literalment, no? L'inventari de crims, sobretot al Tercer Món, d'activistes climàtics, bueno, creix cada any. Hi ha entitats que es dediquen a fer-ne el seguiment. Efectivament, hi ha aquesta dimensió dels dolents, els que decididament, com es diu ara, estan del cantó dolent de la història i estan fent per augmentar i aprofundir aquest dany a la natura, a les persones, al futur, etc. Però hi ha alguna cosa que no podem ser del tot ingenus. No? Sempre que ens volen enganyar, sempre que ens volen dir, va, no n'hi ha per tant, mira, posa la tele que... o no, mira quin cotxe model nou ha sortit, o no sé, sempre que ens convoquen a una altra cosa, hi ha alguna cosa, nosaltres, en general, la subjectivitat humana, que prefereix mirar cap a un altre cantó, com a la pel·lícula, que prefereix pensar, bueno, ja me n'ocuparé demà, no? Jo faig servir sovint una referència de Lacan. Està bé, no?, que combinem referències de diferents camps de la psicoanàlisi perquè és un enriquiment mutu. Jacques Lacan parlava de 3 passions, no?, en el funcionament. Passions amb el sentit de coses que impedeixen pensar, que empenyen a moure's en una determinada direcció i que produeix un cert fading, un cert esborrament de la capacitat del subjecte de decidir. Diu, les 2 primeres són òbvies, l'amor, l'odi, no? Poden tenir aquest efecte passional. Diu, l'altra és la ignorància. Diu, hi ha alguna cosa en la subjectivitat humana que ens fa ser apassionadament ignorants, no en el sentit de no voler-ne saber, no voler adquirir un coneixement, sinó que neguem intensament coses que, d'alguna manera, qüestionen el nostre narcisisme primordial. I tot allò que ens confronta amb els límits de la vida, amb la malaltia, amb la mort, també amb allò que no té explicació, que no pot abordar-se des del punt de vista de lo simbòlic, de la veritat o la diferència sexual, el gaudi, i sobretot aquests límits de la mort, la malaltia, allò que és impossible. No podem fer-ho tot. No? Aleshores, bueno, jo penso que no podem no tenir en compte que és una qüestió política, és una qüestió que té un peu a la política i, per tant, convida a lluitar, però també no hem de ser ingenus, no hem de perdre de vista que hi ha alguna cosa en la subjectivitat que hem de tenir en compte, perquè si no ho reduïm massa a una qüestió de si les persones adequades sapiguessin aplicar el programa adequat, fer determinada versió de la revolució, arribaria el diumenge de la vida i seríem tots feliços. Hi ha alguna cosa contra la qual no podem no tenir-ho present, no incloure-ho a l'equació. No? Si les campanyes de negacionisme han calat fins i tot en persones molt interessades, molt al corrent de les coses d'aquest món, que en saben molt de moltes coses, això no és sense aquesta passió de no voler saber. No? Jo avui en dia encara em sorprèn com col·legues de l'àmbit de la salut mental, persones en formació científica en diferents camps, que en saben moltes coses del món avui en dia i de diferents àmbits del coneixement, i que d'això del canvi climàtic comences a parlar i sí, tant, no? Vull dir, hi ha tanta informació avui en dia. Fa 10 anys havies d'anar a les publicacions especialitzades. De tant en tant sortia algun article, però avui en dia ho trobes a tot arreu i dades exhaustives, no? Bueno, tot llisca, no? Tot el que té a veure amb aquesta temàtica llisca per l'actualitat, es passa a un altre tema. Tenia present abans, també quan parlava el Daniel, quan el 2015 es van fer
a la COP a París, no? Es va acordar finalment un gran triomf, no? Per Al Gore i tants altres, acordar, votar que s'havien de reduir les emissions de CO2, no? Pel 2030, pel 2050. Bueno, hi havia un estudi publicat al País i en altres llocs fa menys d'un mes on l'inventari que es fa de les emissions de CO2 i d'altres gasos responsables de l'efecte hivernacle ha crescut, ha crescut. Alguns països poden dir no, hem reduït les milions de tonelades de CO2. No, ho han derivat a un altre país tercer que fa la feina bruta. I el càlcul global, per tant, ha seguit creixent. No? Per tant, la gran mentira que tots ens vam voler creure de fa 10 anys, no? Ens confronta amb aquesta, en realitat, tan bèstia, no? L'1,5 graus que no havíem de superar ja està superat. I avui en dia, gent molt seriosa, el Hansen mateix, per citar-lo un altre cop, un climatòleg, assessor i expert de la NASA durant molts anys, deia que els 2 graus, anem cap als 3-4 graus. 3-4 graus d'augment global de la temperatura és una catàstrofe. És una catàstrofe. No és algo de que pujarà el pa, no és que tindrem que anar menys dies de vacances, és que per les properes generacions 3 o 4 graus d'augment global de la temperatura, augment global per la gent que diu, bueno, 3 o 4 graus més tampoc és tant, no? A vegades fa més. No, és que és un càlcul global d'atmosfera, aigües superficials, aigües profundes, de tot. Vol dir que això es tradueix en desviacions de 15-20 graus, no? D'augment de temperatura en determinades zones que passen a convertir-se en tòrrides, en inevitables, no? El que diu sempre el Turiel, no? Estem apropant-nos a un umbral a partir del qual són situacions incompatibles amb la vida dels éssers humans, amb la vida de tantíssimes espècies, no? Aleshores, bueno, hi ha una altra... Davant d'aquesta enormitat, no? Hi ha una altra qüestió que jo sempre faig referència des del punt de vista de la psicoanàlisi per com entendre aquesta incapacitat de mobilització, no? Parlàvem abans de la mobilització en relació a la invasió de Gaza i el genocidi a Gaza. Bueno, hi ha alguna de la immediatesa la manera en què les imatges ens aproximen la realitat del que està passant, no? El patiment humà que ajuda a mobilitzar, a que... I efectivament hi ha alguna amb la qüestió del canvi climàtic que pot quedar més fàcilment en aquesta zona d'ombra, no? D'un risc menys tangible, menys immediat, no? Però jo faig referència, sí que per moltes persones és un constructe o una hipòtesi difícil d'acceptar. Freud va parlar de la pulsió de mort, no? Després de la Primera Guerra Mundial, als anys 20, va formular que venia a dir, si algú té una teoria millor, l'acceptaré, l'estudiaré, si algú ja té una hipòtesi millor, l'estudiaré, però jo no puc menys que pensar que la capacitat de la humanitat per periòdicament destruir l'obra de civilització que ha costat dècades, segles, no? De construir ciutats, generar cultura, benestar, que periòdicament, indefectiblement, això s'hagi de revertir i obrir les portes de l'infern per produir milions de morts, destrucció. Diu, bueno, jo penso que ell ho va plantejar aleshores reformulant la seva teoria de les pulsions, afirmant l'existència d'una pulsió de mort, no? Una pulsió de mort que després Lacan va reformular amb el sentit de dir, bueno, la pulsió de mort inclouria les pulsions pròpiament destructives, no? Les pulsions que se satisfan en el gaudi de fer mal a l'altre, matar o fer-se matar. Hi havia un petit vídeo d'aquests que circulen per internet
un seguidor de Trump que deia sí, és veritat, les nostres ciutats estan plenes de delinqüents, president, dona'ns armes. I deia textualment, estem desitjant matar, estem desitjant morir. No? Hi ha alguna cosa de l'impulso guerrero, no? De la crida al combat, en el que, va dir un col·lega, en les guerres hi ha alguna orgia de gaudi, no? Es posa en joc alguna que va més enllà de l'interès personal del subjecte de seguir en vida, de preservar el seu cos, no? Hi ha alguna de la pulsió que és acèfala, que treballa per sobre dels interessos del subjecte. I per això Lacan deia que qualsevol pulsió, sense regulació, sense un límit, esdevé pulsió de mort. I l'exemple que es posa sempre és aquella pel·lícula La Gran Buf, no? Un pot gaudir d'un plat exquisit, d'un vi deliciós. Però si la pulsió diu, no, en vull més, te rentes, no? Per tant, planteja, bueno, hi ha alguna cosa en l'estructura mateixa de la pulsió que tendeix a saltar els límits, passar per sobre de l'homeostasi del subjecte i, a més, hi ha les pulsions pròpiament destructives que, constrenyides, limitades per la civilització durant llargs períodes, hi ha moments en què volen la seva part, volen la seva satisfacció. I, bueno, és una hipòtesi, també n'acceptaré qualsevol altra que pugui semblar millor. En el canvi climàtic hi ha alguna cosa de la pulsió de mort que hi treballa. Hi ha alguna cosa que es posa en joc. No? Deien fa una estona que s'inaugura a París aviat una d'aquestes grans exposicions que fan els francesos, en aquest cas sobre els exiliats climàtics, no? Que ja no són una anècdota, que ja no són algo circumstancial. No? Hi ha exiliats climàtics a Califòrnia, perquè se'ls ha cremat la casa i se'ls ha inundat 2 o 3 vegades, les asseguradores ja no els asseguren la casa i se'n van a estats encara menys afectats pel canvi climàtic. I, evidentment, hi ha afectats pel canvi climàtic al tercer món i en situacions tremendament dures. No? Aleshores, sembla que m'estic accedint una mica amb el temps. El tiempo, hay unos minutos más. Sí. Bueno, deia, penso que és un gaudi, no? El que es posa en joc en el... És una perspectiva, si voleu, paradoxal, és una perspectiva provocadora pensar que en això, de lo qual canvi climàtic, la crisi ecològica, que és molt més àmplia, no? És algo de lo que, amb bona voluntat, frenant els excessos i la mala fe dels que treballen per la destrucció, no? Ho podrem solventar. Hi ha algo que periòdicament reclama aquest retorn de la pulsió de mort. Hi ha una frase de Jacques Lacan en un seminari que, citant el Freud del Més enllà del principi del plaer, diu, l'he llegit en castellà, algo en la vida puede preferir la muerte. No? I penso que si som seriosos hem de tenir en compte que està en joc en l'equació això i que en un tema com d'una gravetat tan extrema com el canvi climàtic això ho hem de tenir en compte. No? Volia comentar alguna cosa més, però si de cas en les preguntes següents. Clar, la crítica política apunta, òbviament, al sistema capitalista. No? Tots els treballs seriosos, encara que no plantegin una sortida pel cantó pròpiament d'una acció política, senyalen el discurs capitalista com aquesta màquina de produir excés i de produir destrucció i de funcionar sense límit, empenyent el més producció, més destrucció de recursos naturals, més consum, més contaminació, més alienació de tots plegats. Bueno, penso que aquesta perspectiva, que té una lectura estrictament política, no? Té una lectura psicoanalítica també. No? I si de cas després en les preguntes, si ve el cas, podria fer una mica més. I és aquesta lectura en la que a mi em fa pensar que de les diferents opcions que es plantegen, l'opció pel decreixement, no? Que com diu l'amic Turiel i altres,
ha de ser sempre democràtic, planificat, perquè si no ens vindrà imposat, no? Per la manca de recursos naturals, per les crisis que vindran sí o sí. I, bueno, penso que l'interès fonamental per mi de totes les opcions pel decreixement té a veure que és un intent de reintroduir el límit, reintroduir el no tot es pot fer, el reintroduir algo de regular aquest sense límit pulsional que el capitalisme ens empenya, això, no? Bé, ho deixo aquí i passem al... Bueno, muchas gracias. Gracias a los tres por los trabajos que han realizado. Bueno, extraje varias cosas individuales, pero quiero hacer primero una pregunta un poco más general para los tres. Creo que están los tres de acuerdo en que una de las defensas primordiales frente a esta situación de la crisis climática es la negación, ¿no? Con esta pasión que tenemos también por negar, ¿no? Los seres humanos muchas cosas de nosotros mismos y sobre todo los límites, ¿no? El propio límite, cuando yo hablaba antes de la castración me refería a esto. Entonces, el psicoanálisis también enseña que los seres humanos funcionamos con la repetición, ¿no? Entonces, ustedes traen todo lo que traen porque justamente podemos leerlo de otras situaciones, ¿no? Guerras mundiales, pasamos una pandemia hace relativamente poco donde todavía estamos viendo quienes hacemos clínica cuáles son los efectos de eso en los sujetos, ¿no? Porque ese gran encuentro también como esto, ¿no? Como muestran la película con ese real, con la muerte, con la desaparición tan angustiante. Bueno, cada uno responde con lo que puede, con lo que tiene. Y en este sentido, como nuestro grupo, ¿no? se dedica a pensar el psicoanálisis en la cultura y en la sociedad, quería preguntarles qué piensan de estas respuestas. ¿Cómo dejan parado al otro, al semejante, ¿no? Al vecino, al de al lado? Porque los políticos, ¿no? que responden de esta manera tan cínica y solo pensando en el número o en lo que sea, dejan a los otros en un lugar, a nosotros nos dejan en un lugar, ¿no? Donde de descarte total. Los científicos daban todo su esfuerzo por intentar dar a conocer esto, ¿no? Entonces, bueno, también hay una dimensión del semejante, que hay una serie, el Eternauta, no sé si la vieron, estoy con el tema de la ciencia ficción, como verán, porque justamente lo que a Lacan le gustaba de la ciencia ficción es que hace lo mismo que nosotros, de ir un poco más allá, ¿no? Y de pensar, bueno, ¿y qué pasa si? ¿Y si finalmente pudrimos todo, ¿no? Y nos quedamos sin planeta, ¿qué pasaría? Entonces, en esta serie el mensaje de nadie se salva solo, ¿no? Rescata ahí al semejante, que me parece que es algo que, por ejemplo, en los cafés, que en este proyecto, Susana, que me gustaría también que amplíes un poco más, bueno, hay algo de hacer cierta comunidad con los otros, ¿no? Que mm, nos rescata, ¿no? O es otra manera de hacer con esta angustia. ¿Cómo piensan ustedes esta dimensión? Lo tenés que... Ahí está. Bueno, una buena pregunta. Justamente, ¿no? Los cafés del clima son, bueno, salen de esta necesidad, ¿no? de poder romper este silencio social y poder ¿no? abrir, ¿no? Como que se identifica, ¿no? Que hay un tabú es un tema que molesta, ¿no? Cuando hablamos de cambio climático en una situación cotidiana, con amigos, en una cena, en una comida, ¿no? Es un tema que produce mucha incomodidad, ¿no? Y mucha angustia. Y ¿no? se ve como qué importante, ¿no? Cuando hay una angustia, el poder acogerla, ¿no? Y poder darle un espacio para poderla expresar, ¿no? Tiene que haber una seguridad, ¿no? Un otro que acoja ¿no? este estado. Y
bueno, nacen un poquito con este objetivo, ¿no? de que hayan, ¿no? que se rompa este tabú social y que las personas puedan, bueno, unirse, ¿no? Unirse y no quedar aisladas, porque este tabú lo que hace es aislar, aislar y negar, ¿no? Esta negación individual, ¿no? que hacemos todos, esta disociación de sé que está pasando esto, me angustia, pero no sé cómo hacerlo y me desconecto y sigo igual, ¿no? Como si nada hubiera pasado, como si nada estuviera pasando. Y bueno, un poquito también el tema de poder ir cogiendo conciencia de esta interiorización del capitalismo, ¿no? Este marco, este excepcionalismo, ¿no? Como desde, bueno, Donna Orange habla del trauma transgeneracional en relación al colonialismo, al patriarcado, ¿no? como al esclavismo, ¿no? Son situaciones históricas que han producido mucho dolor y este dolor no se ha podido elaborar. Y se trata de poder elaborar todas estas mochilas que llevamos a nivel social. Y, ¿Qué efectos ves que tiene estos encuentros en sus miembros, en la gente que participa? Pues es muy sorprendente porque la gente, sobre todo las primeras veces, cuando viene, se sorprende de la intensidad emocional que, que emerge de estos encuentros, ¿no? Realmente hay mucho sufrimiento en general, ¿no? En todas las edades. Pero bueno, yo especialmente pienso en las personas más vulnerables, ¿no? En los niños, en los jóvenes, ¿no? Como esto pues no se habla, ¿no? Y están, bueno, ¿no? Vemos en la clínica cuánto sufrimiento hay, ¿no? En estas, ¿no? En los adolescentes hoy en día. Y bueno, el cambio climático forma parte del caldo Claro. que está allí alimentando todo este sufrimiento. Sí, a mí me gusta mucho el concepto intervulnerabilidad, Ujú. porque es en el reconocimiento bueno, del sufrimiento mutuo ante una situación donde nos reconocemos iguales, ¿no? Al final todos somos iguales en la muerte, todos somos iguales en el sufrimiento, ¿no? Entonces, el concepto de intervulnerabilidad parece muy interesante porque justamente es lo que se da, ¿no? Cuando se hace el trabajo del trauma ecológico, del duelo ecológico, pues hay ese reconocimiento de que estamos todos bueno, viviendo en el mismo inconsciente donde no hablamos del tema, pero cuando lo hablamos, pues normalmente hay mucho de qué hablar, ¿no? Luego también a veces salen resistencias y salen... Bueno, yo es que solo me quiero fijar en lo positivo, vale, sí, pero y cuando a veces sientes cosas que no son positivas, ¿cómo son, no? Bueno, hay que trabajar también eso, ¿no? Pero Weintraub, cuando hablaba de estos mecanismos de defensa psicológicos, luego proponía unas soluciones que tienen un poco que ver que es el reconocimiento consciente de la situación y además cuando se hace en grupo, pues ayuda mucho, ¿no? También el hablar en grupo, pues a mí me duele, pues el bosque que tengo al lado de mi casa que lo han cortado, o a mí me duele tal especie que tal. Bueno, las cosas que a cada uno le duelen al final es lo que nos duelen también a todos, ¿no? Luego, también hay el tema de una responsabilidad compartida, ¿no? Y de una conexión emocional. Weintraub nos habla de esto, de la conexión emocional también y de la responsabilidad compartida y finalmente luego el pasar a la acción teniendo pequeñas victorias, muy importante, ¿no? Para salir de lo que sería la impotencia, ¿no? Y decir, no, hay cosas que se pueden hacer, ¿no? Puedo reducir mi consumo aquí o puedo... Bueno, igual no es el momento de entrar en las soluciones concretas prácticas, hay otros espacios, pero
pero sí que hay muchas pequeñas victorias individuales, colectivas y políticas. Hay tres espacios, digamos, ¿no? La responsabilidad individual, la responsabilidad en el colectivo, en el movimiento social, y la responsabilidad más política de arriba a abajo, ¿no? Pues en esos tres espacios. Pero bueno, volviendo a lo de la intervulnerabilidad, pues es muy importante porque es que además las emociones no es que, o sea, surgen, depende de los momentos. Yo no sé hasta qué punto se ha podido trabajar, sí que se están haciendo cosas, ¿no? Pero con situaciones mucho más directas, ¿no? Como con la Dana en Valencia, como que sí que se empieza, pero creo que todavía es muy poco el trabajo que se tendría que hacer mucho más ya en situaciones directas, y luego en situaciones vicarias donde lo vemos, pero desde fuera también es necesario, ¿no? Bueno, yo soy pesimista. Me imaginé. Sí, un pesimismo que no quiere ser fatalista, pero un pesimismo, bueno, en la línea también del pesimismo freudiano, ¿no? En el sentido de que pienso que hemos de rebajar mucho nuestras expectativas y contar a partir de la base de que hay algo del exilio del ser humano en relación a los equilibrios naturales, a las homeostasis de un ecosistema no tocado por el ser humano. No formamos parte de la naturaleza, somos otra cosa. Para bien, para mal, estamos totalmente exiliados de ese mundo con el que podemos tener una interfaz y un beneficio y del que dependemos a nivel de sustrato biológico, por supuesto, pero hay algo que nos hace en algún punto incompatibles con la naturaleza desde siempre. Humboldt, a principios finales del siglo XVIII, principios del XIX, en Venezuela ya se daba cuenta de la devastación que había producido la primera colonización española y de los efectos que producía ya la devastación de grandes extensiones de bosques para producir cultivos que iban a luego las cosechas ir a la metrópoli, y cómo eso alteraba el régimen de lluvias, las inundaciones. Quiero decir, la revolución industrial, evidentemente, generaliza, mundializa, globaliza este proceso de destrucción, ¿no? Pero hay algo, la construcción de la Armada Invencible también devastó la mitad de los bosques de España, ¿no? Entonces, no sé, yo pienso que a lo que podemos aspirar desde la defensa del medio, desde de la lucha contra el cambio climático y contra los otros efectos de la crisis ecológica, es a evitar lo peor. Pensar que en la relación del ser humano con el mundo nunca es de felicidad, estabilidad, homeostasis, siempre es algo sintomático. Es decir, es un equilibrio en el que, bueno, algo se consigue en el sentido de que las cosas sigan funcionando, pero siempre con una precariedad, siempre teniendo que enfrentarse con nuevas contingencias, porque hay algo que se repite del lado de ese yendo al límite. Algo en la vida puede preferir la muerte. Algo en la vida puede preferir que las cosas no vayan bien. En la cumbre en Río de Janeiro, mucho antes de las primeras COP, el presidente Bush dijo, bueno, sobre esto del cambio climático, partamos de la base de que nuestro estilo de vida es irrenunciable. Bueno, esto dicho entonces, vale ahora también. ¿Qué quiere decir esto? Nuestros modos de goce, aquello a lo que estamos apegados, también la repetición por el lado de aquello de lo que constituye nuestro vínculo con la vida, no vamos a ceder en eso, ¿no? Piketty, este economista francés que tanto ha escrito, revisando la obra de Marx, tiene una conferencia editada sobre la conexión entre cuestión del cambio climático y la desigualdad, ¿no? Y plantea las cosas en términos que a mí me gustan mucho, en términos muy marxistas de correlación de fuerzas, ¿no? Y dice, si no recuerdo mal, lo he comprobado ahora, para mantener un cierto equilibrio, no irnos a los 2-3 grados de aumento global de la temperatura, tendríamos que reducir las emisiones de cada
uno de los 8.000 millones de habitantes del planeta, a unas 6 toneladas anuales de CO2. Ah, bien. Tenemos una cifra. Avancemos. Es que entonces tendría que... Pero esto actualmente, ¿cómo funciona? Bueno, es que hay personas que ya emiten 2 toneladas, ¿no? El promedio de los países pobres está en 5, ¿no? Pero es que los países ricos están en 50, incluso en 70 en Estados Unidos y Canadá. Entonces, ¿cómo le vas a decir al ciudadano canadiense o de Estados Unidos, ¿no? que no, usted tiene que reducir a la 10ª parte sus emisiones de Su carbono? consumo. Porque si no estallamos, ¿cómo lo vas a conseguir? Es una cuestión de... Entonces, bueno, yo en algún punto digo que soy pesimista porque pienso que la correlación de fuerzas es tan extrema. El armazón de intereses económicos, infraestructura material, ¿no? Anchón Olave, un experto en este tema que fue asesor de la ministra de Medio Ambiente, lo describe muy bien, ¿no? Toda la infraestructura que a lo largo del mundo permite y mantiene la obtención, canalización, quema de combustibles fósiles y todo el dinero que hay en juego en eso, ¿no? ¿Quién va a parar esa máquina? ¿No? ¿Con qué ejército vamos a parar eso? ¿No? ¿Qué voluntad humana, subjetiva, podría además, bueno, despertar de este sueño del que nos cuesta mucho despertar, ¿no? Entonces, mi pesimismo me lleva a pensar que más bien el decrecimiento será desordenado, caótico y que muchas cosas vendrán impuestas por el avance de las crisis. Entonces, ahí habrá oportunidades. Ahí habrá oportunidades cuando algo realmente produzca una brecha eh, en esa necesidad de, bueno, que todo siga igual, vamos a dejarlo para mañana. Ahí habrá Cuando una hay una brecha. ruptura, decís. Sí, Piketty lo dice también, ¿no? Que en qué punto habrá fracturas, ¿no? En el orden económico mundial, en qué punto habrá una movilización que hoy en día no se produce, pero movilización no de salir un día a la calle, sino de que se produzcan movimientos sociales contundentes para producir algo que no será bien. Sentémonos, vamos a diseñar un mundo ¿no? con energía verde, etcétera, y que a partir de ahora todo funcionará bien. No, para salvar la piel, para conseguir un equilibrio sintomático que nos permita, ¿no? Evitar lo peor y pasar a la página siguiente, ¿no? Es interesante. No puedo citar a alguien que citaste porque no me acuerdo el nombre que ahora nos vas a decir, Daniel. Pero esta cuestión del trauma fundamental o algo así, si no recuerdo mal, es esa ruptura con la naturaleza, ¿no? Que es lo que ubicaba Josep María, que es muy lacaniano eso, por eso me interesaría leerlo, porque esa es la gran diferencia de los seres humanos, no somos naturaleza, tenemos un cuerpo biológico con el que tenemos que hacer y convivimos con la naturaleza, pero lo estrictamente humano no es natural, ¿no? No tenemos nada de natural, si no estaríamos todos naciendo, reproduciéndonos y muriendo y naciendo y reproduciéndonos y muriendo y no habría ninguna duda o angustia o nada, ninguna pregunta al respecto. Pero ahí igual me gustaría discrepar un poco Sí. en esa dualidad, porque cada vez más bueno, sabemos que los animales tienen cultura. O sea, eso Sí, está, eso pero no empieza tienen a estar. lenguaje. Sí, sí, hay un libro que se Se llama. comunican, pero no Sí, tienen sí, el sí. lenguaje Hay un verbal que libro, nosotros hay tenemos. un libro, sí, sí tienen lenguaje. Lo que no tienen, o sea, lo que no tienen es, o sea, no pueden hablar de física cuántica, pero tienen lenguaje. Metáfora. Metáfora, tienen conceptos concretos. O sea, hay un Una libro. abeja nunca le va a decir a otra abeja, anda para allá, para allá, para allá, y no hay polen, siempre hay polen. Por ejemplo, te pongo un ejemplo. Hay el libro de Animales Habladores Claro. que dicen los lobos salvajes pueden describir a la persona que se acerca, color, estatura, cómo es, un poco, o sea, los rasgos, o sea, tienen adjetivos, digamos, ¿no? Claro. No soy experto en lenguaje animal, pero sí que hay un cierto lenguaje animal y claro. Sí.
Sí, y se Entonces, comunican, y se porque las comunican. hormigas también se comunican y Claro, tienen comunidades, y ¿no? tienen agricultura, han hecho la revolución agrícola, las Exacto. hormigas, quiero decir, hay una cierta Pero cultura, no se hacen una broma. O no tienen un malentendido entre ellas, tienen ¿no? vergüenza, tienen emociones complejas también. Sí, también sueñan los perros, los vemos en los vídeos, ¿no? Los perritos están soñando y nosotros también soñamos, ¿no? Y eso es algo muy humano. Pero sí hay una ruptura con la naturaleza, hay algo que nos distancia olímpicamente de los monos. Yo hablaría por de ejemplo. grados, o sea, cuantitativo, no cualitativo. ¿No te parece que hay una ruptura, Yo lo- una diferencia primordial entre lo humano y lo animal? Cualitativo, o sea, cuantitativo, no cualitativo. Quiero decir, Vale. tienen conciencia, está reconocido esto, la Declaración de Cambridge, los animales tienen conciencia, incluso ahora se está investigando la conciencia en los insectos, Ujú. que eso no estaba todavía, ¿no? O sea, la conciencia está, los sentimientos están, incluso tienen capacidad las bacterias de jugar al 3 en raya y de hacer ciertas cosas matemáticas básicas. Quiero decir, obviamente es una cuestión por eso no es una cuestión de cualitativa, sino cuantitativa, ¿no? Ujú. O sea, obviamente no tendrán el tratado de Nietzsche, ¿no? No lo podrán entender, pero sí que hay ciertos grados, no es abstracto, pero sí. Ujú. Bueno, eso podríamos volver a Piaget y Es ver súper cuáles son, ¿no? interesante. Sí, podríamos seguir. Pero